Bé, la implicació de l'Ajuntament és total, però aquí sí que hi ha una gran feina de tots els empresaris i hotelers, que són ells els que realment han aconseguit l'èxit que vam aconseguir l'any passat, a base de fer un esforç i que volem i que aquest any continuï i el superem. Però l'èxit és que l'Ajuntament porti l'iniciativa, però que el sector l'entengui i col·labori. L'Ajuntament, com a mínim, espera obtenir els que vam obtenir l'any passat. L'any passat, en comparació vers l'any 2022, ens vam superar, si no recordo malament, entre un 20 i un 30% més de cara al gran generador. Per tant, nosaltres esperem que la implicació del sector sigui exactament la mateixa o més. Jo crec que els deures els estan fent i els estan fent molt, molt bé. Apostar per un turisme sostenible vol dir també que l'Ajuntament ha de fer un gran esforç. No podem parlar de sostenibilitat si nosaltres no en donem un exemple. I això vol dir facilitar. Vol dir facilitar que l'Ajuntament vagi a buscar el màxim de recursos i de posar a disposició serveis perquè la gent posi interès i ens ajudi en aquesta feina. L'important és això, que l'Ajuntament posi tots els recursos i si els fem i ho fem ben fet, facilitem també que tot aquest públic, tot aquest turisme que ens ve, ho entengui i ens ajudi a fer que això aconseguir els graus importants. Tot això s'ha de comunicar, s'ha de saber, el turista ho ha de saber-ho per poder-ho implantar-ho, per poder-ho portar a terme en la seva estada aquí a Santa Susanna. Per tant, hem fet un decàleg de sostenibilitat, de bones pràctiques, el qual no tan sols s'ha utilitzat a través de les xarxes socials i web, sinó que, a més, s'ha fet una sèrie de flyers que se li ha fet arribar a oficines de turisme, als hotels, de totes les maneres possibles, perquè aquell visitant turista que vingui, des del moment que arriba a Santa Susanna, sap que hi ha una sèrie de coses, una sèrie de normes pràctiques perquè puguem fer d'aquesta sostenibilitat entre tots possible en el municipi. Santa Susanna és un municipi clau dins del turisme català i que l'Ajuntament decideixi implicar-se en el moviment Banderes Verdes és molt important, tant per Ecovidrio com per la ciutadania i pel turisme. Realment el que estem cercant és un turisme més conscienciat, més corresponsable i, per tant, un turisme més sostenible i més reciclador.